em 14. Haureu de demanar al drac sagrat que m'enviï el planeta nanat. Vespa, ja torno a ser cas. Perquè vull lluitar contra el tirà Frisa. Ell va eliminar el meu poble i va destruir el planeta on jo vaig néixer. Sembla mal, Espanya. Junts podrem eliminar aquell tirà. Sentiria capaç de fer moure boscos i muntanyes.